Bona tarda. El mercat laboral està del tot desequilibrat. Hi ha feines on costa trobar professionals i en d'altres en sobren. També hi ha sectors profundament feminitzats i en d'altres costa trobar una sola dona. I en el camp de l'atur, els extrems també es toquen. Els joves els hi costa trobar una bona feina i els més grans els expulsen del mercat laboral per ser massa vells. Avui la nostra via transita pel món de la feina, pel mercat laboral. Anem a buscar alguns exemples a Martorelles, a Terrassa i a Barcelona. Heu pensat mai en canviar no només de feina, sinó també de sector? Doncs a Barcelona Activa fan cursos del que s'anomena reskilling. Es tracta de reorientar els usuaris perquè puguin fer un tomb de 180 graus a la seva trajectòria professional. De seguida us expliquem en què consisteixen i us presentem el cas d'una persona que s'ha format en un sector totalment diferent en el que estava abans. Al Vallès Occidental, el sector industrial és dels que ofereix millor garantia d'ocupació, però també un mercat laboral molt masculinitzat. És per això que des del Consell Comarcal s'ofereixen projectes de formació com el que us explicarem avui, dedicat a feminitzar la indústria agroalimentària. Els polígons del Vallès Oriental han patit els últims anys la marxa de diferents empreses que han provocat un gran impacte en el mercat laboral de la zona, no només pel que fa al nombre de treballadors afectats, sinó també per al perfil de les persones que s'han quedat a l'atur. En uns minuts us en donem més detalls. I avui també estarem pendents dels actes que s'estan fent a les Franqueses del Vallès per commemorar els 85 anys del bombardeig d'aquest municipi durant la Guerra Civil. El 24 de gener de 1939, l'aviació feixista va bombardejar el municipi on ens trobem, les Franqueses del Vallès. Van morir 3 persones i avui, 85 anys després, el municipi recorda aquella trista efemèride amb diferents activitats. Una d'elles, la que comença d'aquí poca estona, a les 7, on ens trobem. Obrim ja el mapa per on passarà avui la nostra via, tots els temes que tocarem per tots aquests municipis de la regió metropolitana. I, de fet, comencem a la ciutat de Barcelona, que té un dels punts clau, si és que estem parlant de feina. És Barcelona Activa, té serveis per a persones sense feina, per a empreses, i també fa cursos orientatius del que es coneix com a reskilling, és a dir, dotar una persona de noves habilitats perquè pugui canviar totalment de sector professional i faci, per dir-ho així, un tomb radical a la seva trajectòria professional. Laura Arias, què tal? Molt bona tarda. Com es fa això? Bona tarda, Vanessa. Doncs això es fa, evidentment, a través de la formació en el que, com molt bé has dit, és el reskilling, és a dir, dotar les persones de noves habilitats, d'una formació totalment diferent perquè facin un canvi a la seva trajectòria professional. Però més aviat, qui us ho ha d'explicar, és la directora de formació de Barcelona Activa, la Lorena Ventura. Bona tarda. Sí, hola, bona tarda. Lorena, explica'ns què són aquests cursos de reskilling que oferiu aquí a Barcelona Activa. Sí, des de Barcelona Activa el que fem especialment també és orientar i assessorar les persones a que coneguin aquests canvis i transformacions que estan tenint els sectors econòmics i les ocupacions en el mercat laboral avui, no? I, per tant, com adaptar-se a totes aquestes necessitats i nous requeriments, no? El reskilling és una oferta, una línia de formació que oferim a tota la ciutadania, oberta, flexible, justament tant a persones que estan en una situació d'atur buscant, doncs, feina, com a aquelles persones que volen fer una reorientació del seu perfil professional i de la seva carrera professional vers altres sectors econòmics, no? I altres feines i ocupacions. I el que fem és organitzar, doncs, això, una oferta àmplia de formació en diversos sectors, concretament. La logística. De quins sectors parlem, justament? Exacte, la logística, ciències de la vida, el sector digital, també molt important a la ciutat, el sector alimentari, el sector de les cures i, en aquest cas, també el sector d'economia blava, que és un sector estratègic de ciutat que estem potenciant molt també com a un sector generador d'oportunitats d'ocupació. Moltíssimes gràcies per aquesta explicació. Justament ha comentat l'economia blava i nosaltres volem presentar també en aquesta connexió una persona que ha fet un d'aquests cursos
de reskilling, justament en economia blava. Ella és l'Emmanuel Sánchez. Abans es dedicava a les humanitats, de fet ha viatjat molt per feina, però s'ha establert a Barcelona i arran de la maternitat ha volgut canviar de sector. I, Emmanuel, has fet un d'aquests cursos de reskilling. En què t'has format? Sí, exactament. Me formé en el sector de los puertos de deportivo para trabajar como marinera de puerto. Para trabajar con los puertos que hay en la costa catalana, que hay mucho. Por eso Barcelona Activa ha propuesto mucha formación en este mundo. I de què t'ha servit aquest curs? Has après noves habilitats i estàs preparada per començar una nova trajectòria professional? Creo que sí. He aprendido muchas habilidades muy técnicas vinculadas al sector náutico y me siento preparada, muy preparada, porque hemos tenido 3 meses muy intenso, muy técnico y prácticos también, haciendo prácticas en el Port Olympique de Barcelona. Y ahora mismo, sí, me siento preparada y estoy haciendo entrevistas y trabajo. Doncs esperem que tinguis molta sort i que tinguis una nova trajectòria professional ben llarga al davant. Moltes gràcies. Gràcies. L'Emmanuel és una de les persones que ha fet aquests cursos de Barcelona Activa de Reskilling. Hi ha una oferta per aquest 2024 d'uns 2.500 places, cursos diferents, uns 150 aproximadament, de sectors totalment diferents. Així que si esteu pensant en canviar la vostra oferta de feina, la vostra trajectòria professional, podeu venir aquí i demanar per allò que més us interessi, ja sigui digital o qualsevol dels cursos que ha comentat la directora de formació. I com a mínim ja li podem posar un nom. Gràcies, Laura, que vagi bé i molt bona tarda. I al Vallès Occidental, el sector industrial és un dels que ofereix millor garantia d'ocupació, però també en un entorn laboral molt masculinitzat. És per això que el Consell Comarcal ofereix programes de formació com el que us explicarem avui per feminitzar, precisament, en aquest cas, la indústria agroalimentària. Anem fins a Terrassa. Enric Ventura, molt bona tarda, explica'ns. Bona tarda, Vanessa. Doncs es tracta d'un programa ocupacional de formació exclusiu per a dones i, en aquest cas, com bé deia, centrat en la indústria agroalimentària. El que fa, per una banda, és aprofitar aquest sector tan fort al Vallès com és la indústria, dedicar les hores d'aquest curs específicament a dones, això sí, de totes les edats i situacions, per, a la vegada, que els dona un aprenentatge que té moltes opcions d'acabar desembocant en un lloc de treball, a més, té aquest segon objectiu d'equilibrar una descompensació històrica. El paper de la dona sempre ha estat subrepresentat, ¿vale? per temes de conciliació, de que antigament se solien relacionar les feines de la indústria amb feines més feixugues, més pesades, etc. Però ara, a dia d'avui, la indústria gairebé totes són netes, són agradables per treballar, i sí que sempre pues, considerem que la dona pot aportar molt en aquest sector i que, a més, pot rebre els beneficis i les condicions que són més favorables pues, a l'hora de, pues, això, de tenir un bon salari, un bon horari, etc. Aquest darrer any han format part del programa 14 dones, de les quals 11 l'han acabat i es troben ara mateix en ple moment de recerca de feina. Algunes ja l'han trobada i el que destaquen com un dels punts forts del projecte és que, a més de tota la vessant teòrica, hi ha també una important part pràctica amb la col·laboració de les empreses de la comarca que no només inclou visites a aquestes empreses, sinó el que totes destaquen com el punt més fort, les pràctiques. Mi experiencia fue magnífica porque estuve en una empresa magnífica con un sistema ISO 22000 que es de lo máximo que se puede instalar en una empresa a nivel seguridad y calidad. Y la experiencia fue súper interesante porque conocí la documentación real que se baraja en el caso de proveedores como requisitos para proveer a la empresa y luego pues a nivel de expediciones pues también cumplimentar todo el tema de seguridad, de empaque, todo.
En aquests moments, el Consell Comarcal està oferint una sèrie de microaprenentatges de reciclatge per a dones que ja estan treballant en la indústria agroalimentària a través d'eines multimèdia, com són podcasts, webinars i Instagram, però en un futur proper la intenció doncs, és repetir aquest tipus de programa, però centrant-se en un altre àmbit de la indústria més enllà de l'agroalimentària. Queda clar. Gràcies, Enric, també, que vagi bé. Bona tarda a Terrassa. I l'inici d'aquest any, d'aquest 2024, al Baix Vallès, ha estat marcat per l'anunci del tancament de la planta de Danone a Parets. Una situació que s'està convertint en una tendència als polígons de la zona. De fet, ja són unes quantes les empreses que han marxat dels polígons de la zona sud del Vallès Oriental i anem fins allà. Pau Sepúlveda, quin impacte té tot plegat sobre la població i sobre la comarca? Bona tarda, Vanessa. Doncs al Vallès Oriental, els últims anys, diverses empreses han decidit abandonar la comarca, principalment per tal de reduir costos. A l'abril de l'any 2021, Bosch va tancar la planta que tenia a Lliçà d'Amunt, un tancament que va afectar a prop de 300 persones. Dos anys després, l'abril del 2023, aquesta planta, que tenim al nostre darrere, la d'Amazon, decidia baixar també la persiana, provocant una afectació a prop de 800 treballadors. Com bé dèieu, l'últim anunci respecte a aquest tema ha estat el tancament de Danone de la planta de Parets, el qual podria afectar prop de 160 famílies. Només amb aquests tres casos ja són més d'un miler de persones que o bé han quedat a l'atur o, per altra banda, estan reubicats en altres zones del nostre territori. A més, dins d'aquest col·lectiu hi ha diferents perfils, com per exemple en el cas d'Amazon, que seria gent jove, però en el cas de Bosch o de Danone seria gent més experimentada. La solució per a aquestes persones que han quedat aturades i recuperar aquests llocs de feina és, diuen, la reindustrialització. Moltes empreses que han marxat dels nostres territoris i que volen marxar, al final hem de tenir la possibilitat de reindustrialitzar. És cert que hem perdut pes industrial al nostre territori de 5 punts en els últims anys, però hem d'intentar aconseguir reactivar la reindustrialització als nostres territoris perquè al final donen ocupació de qualitat. A més, la majoria d'aquests tancaments han estat dins el sector industrial, un sector que dona llocs de feina de qualitat tant pels salaris com per les cotitzacions. Cal recordar també que els tancaments d'aquestes grans empreses no només afecten directament en aquestes, sinó que també ho fa en petites empreses que van de la mà de la seva activitat. Però, a més, hi ha un treball induït molt important. És que hi ha subministradors de productes que l'activitat de l'empresa necessita i hi ha consums que també necessita i, per tant, hi ha un efecte i una influència clara en el que és el seu voltant, sobretot a la comarca, perquè hi ha importants, diguem-ne, subministradors de productes i serveis d'empreses petites que es veuen afectats per la sortida d'una empresa d'aquest nivell, no? Des dels sindicats estan treballant per fomentar pràctiques que serveixin per atraure inversors i que omplin el buit que van deixar empreses com, per exemple, Bosch, Amazon o veurem si també Danone. Gràcies, Pau. És una situació complicada, la de quedar-se sense feina. No és agradable i encara és pitjor si tenim més de 45 anys. Què passa llavors? Doncs quan més gran ens fem, més costa trobar feina i fins i tot alguns tenen la sensació que passaran directament de l'atur a la jubilació. Trobar feina a partir dels 45 anys no és del tot fàcil i és que cada cop més les empreses opten per perfils joves o inexperts per tres motius principals. En primer lloc, pels coneixements tecnològics, fet que sovint es té la percepció que els joves s'hi entenen millor amb les noves tecnologies. En segon lloc, per qüestions d'homogeneïtat pels equips. Si és cert que tenir una plantilla amb diferents graus de coneixement i experiència pot enriquir l'equip pel que fa als resultats, si ens centrem en la gestió de personal, prioritzen un equip homogeni sovint amb majoria de joves. A més, el tercer dels motius és la reducció de despeses, i és que es prioritza la contractació de persones més joves o amb menys experiència per tal de poder abaratir costos, ja que cada cop és menys freqüent que una mateixa persona es jubili a la seva primera feina. Davant d'aquesta situació, un 58% de les persones en situació d'atur són majors de 45 anys i no només han de lidiar amb el sotrac de quedar-se sense feina, sinó que també s'agreuja l'angoixa per la incertesa de trobar-ne una nova. El 60% d'empreses reconeixen obertament que discriminen a persones de més de 45 anys, que no les volen a la plantilla. Per tant, davant d'aquesta realitat, què ens trobem?
persones que perden la seva feina a 45, 50, 55 i que es troben que recuperar la feina els hi costa molt. Entre altres coses, es troben amb un sentiment de, com de culpa per haver-se quedat sense feina, vergonya i una sensació de desemparament. Per pal·liar aquesta situació, més enllà del SOC i els serveis d'ocupació de cada municipi, existeixen entitats com Wise People, una associació sense ànim de lucre enfocada en l'acompanyament en la recerca de feina per a persones de més de 45 anys. A més, sembla que la tendència està canviant en els últims mesos, ja que cada cop més empreses aposten per contractar persones amb una dilatada experiència laboral i així també contrarrestar la fuga de talent juvenil. Els serveis són el primer sector econòmic del Maresme, una comarca que en el passat va viure sobretot de la indústria tèxtil, de la pesca i de l'agricultura. Amb els anys, però, els 30 municipis maresmencs s'han hagut d'adaptar al pas del temps i ara, de fet, apleguen molts professionals que viuen del turisme i no només a l'estiu. I és que cada vegada hi arriben més turistes fora de temporada i això, lògicament, repercuteix en el mercat laboral. Beti Doñate, bona tarda, explica'ns. Bona tarda. La pandèmia va afectar negativament al turisme aquí a la comarca del Maresme, però a poc s'està recuperant. De fet, segons les últimes dades que tenim del Consell Comarcal del Maresme, haurien arribat aquí a la comarca més de 800.000 turistes estrangers. Això fins al novembre. Això són 200.000 turistes estrangers més que el 2019, l'any previ a l'esclat del coronavirus. I això es deu també al fet que cada vegada hi ha més turistes que venen aquí a la comarca buscant no només sol i platja. El que ens han explicat és que cada vegada hi ha més gent que hi arriba atreta pel seu patrimoni cultural, per les activitats que s'hi poden fer a l'aire lliure o per la seva gastronomia. Per això, de fet, es preveu que s'acabarà aquest, es tancarà el 2023, quan tinguem aquestes dades, amb unes xifres de rècord. Són unes xifres molt bones perquè hem recuperat, després dels anys de pandèmia, doncs el turisme al que estàvem acostumats i podem estar parlant d'unes xifres gairebé rècord i a banda d'això, de que ens ajuden a desestacionalitzar tot el tema turístic, sobretot a la comarca del Maresme. El bon temps també ens ha ajudat i també la tendència que hi ha ara dels turistes que ja busquen una altra cosa més, un plus més, unes experiències més, que no siguin només sol i platja, sinó que busquen conèixer la comarca. El turisme dona feina a moltes persones aquí a la comarca del Maresme, a Mataró, on som ara al punt d'informació. Atenen cada dia unes 6 persones de mitjana i això que som en temporada baixa. I hem de dir que el gruix del turisme aquí a la comarca del Maresme es concentra a la zona nord, que la majoria dels hotels més grans sí que tanquen durant l'hivern, que obren per Cap d'Any i que ja no s'espera que reobrin del tot fins que no sigui Setmana Santa, però sí que l'any passat, per exemple, van acabar la temporada a l'octubre perquè va fer molt bon temps. Per tant, aquesta temporada comença, que sembla ser que ja comença a allargar-se. Gràcies, Beti. De fet, ara deixem el sector serveis i anem a parlar d'oficis, que aprendre un ofici a través dels cursos de formació ocupacional que presta el SOC en coordinació amb els ajuntaments és una bona sortida professional per a joves que estan a l'atur. A l'Hospitalet, la Laia Pérez ha anat a parlar amb alguns d'aquests joves que fa poc que han començat a formar-se en diferents oficis. Laia, què tal? Molt bona tarda. A veure, què t'han explicat? Molt bona tarda, Vanessa. Doncs sí, primer destacar que la Casa d'Oficis d'Hostaleria i d'Instal·lacions Elèctriques i Eficiència Energètica han iniciat aquest curs amb 48 joves inscrits, una xifra realment alta. I és que es troben ara mateix immersos en el pla teòric de l'especialització que han escollit i de cara al mes d'octubre començaran a complementar aquesta formació amb la part pràctica amb un contracte de pràctiques laboral, el punt més fort d'aquest tipus de programes. Estem donant resposta a una necessitat d'un mercat, sí, on hi ha molta feina i amb pocs instal·ladors i a poca gent que pugui certificar-se per executar cert tipus de feines d'instal·lacions en edificis. I ara, a més, el que s'ha incorporat és tota la branca, diguem, de sostenibilitat que també se li ha de donar, no?, a una resposta al mercat i a la gent que pugui fer aquest tipus de feina. Vengo de graduarme en la ESO el año pasado
y no pude entrar al ciclo que quise y me recomendaron esto y me pareció muy, muy interesante. Tiene mucha salida y bueno, a futuro también se dice y se ve que va a ser uno de los trabajos con más demanda. Después de esto, bueno, me gustaría trabajar o si no, como has dicho tú bien, un ciclo superior tal vez, o sea, pasar por el medio del superior y seguir formándome sobre este, en este ámbito. Aquest programa d'inserció laboral per joves ja fa 8 anys que està implementat aquí a la ciutat i s'ha de destacar que té un percentatge d'èxit força alt. El 60% dels alumnes que obtenen el certificat a dia d'avui segueixen dins del sector que van escollir d'aquestes especialitzacions. Hem de destacar que els cursos són una iniciativa subvencionada pel SOC i que a dia d'avui és per donar suport a tots els barris de les zones nords on existeix doncs, un major desequilibri tan social com econòmic. Doncs, ara que comentes això, gràcies, Laia, et deixem marxar justament. Trobar un electricista o un lampista per fer petites reparacions és sovint una missió impossible. Segons el Gremi d'Instal·ladors de Barcelona, a Catalunya falten 30.000 operaris per cobrir la demanda, sobretot electricistes, climatitzadors i els que es dediquen sobretot a les energies renovables. Alerten, a més, que aquesta carència de professionals qualificats fomenta també l'intrusisme laboral. En la empresa hacemos tanto agua como luz, gas, hacemos de todo un poco. Yo soy el nuevo, llevo poco, no tengo ni idea y aprendo y trabajo a la vez. Normalmente las obras son grandes. Actualmente estamos trabajando en una administración pública y estamos cambiando las dos refrigeradoras y acoplándolas a la instalación antigua. Buenos días, ¿eh? ¿Qué me pongo? La realitat és urgència en quant a operaris qualificats i formats. On hi ha més manca està en el tema d'electricitat fotovoltaica i climatització, entre d'altres. També a la fontaneria, també en telecomunicacions, també. Però la part més, diguem-ne, més tècnica potser, no? O la més especialista, climatització, frigorista, refrigeració i electricitat fotovoltaica, pel tema fotovoltaic sobretot, no? Que ha fet que hi ha molta demanda en aquest sentit. En determinades zones sí que sabem que costa trobar electricistes, no? Com zones com l'Eixample o Poble. No, bueno, zones de Barcelona en concret, primer perquè els que hi queden són pocs i que la feina en qüestió de vegades no val la pena, vull dir, per fer una reparació puntual. Perquè si tenen una demanda d'una instal·lació completa, no tens, diguem-ne, operaris per poder atendre-les bé, es centren, diguem-ne, a les que tenen clients com més afiliats, per dir-ho d'alguna manera, i llavors tots els clients, diguem-ne, addicionals que poden venir d'urgències i de més, pues, li dones el tiquet, però com el número de la carnisseria, no? L'últim número. A la falta de no tenir o no disposar d'operaris qualificats o no poder agafar aquestes feines, evidentment ens trobem això, que les fan moltes persones que no tenen, diguem-ne, ni formacions o no estan d'una alta, i és un problema, bueno, l'intrusisme real que tenim dia tras dia. Bueno, jo crec que falten instal·ladors, sobretot perquè no hem fet una bona propaganda o no atreu, millor dit, a la gent jove. I llavors és això, pensem que no hem fet una bona tasca, potser, de sempre oferir carreres universitàries als nostres fills o fer, diguem-ne, una miqueta de donar valor a l'ofici, i penso que, entre d'altres, l'origen és aquest. I crec que és un ofici força interessant en quant a horaris i en quant a sou. És un ofici que té futur, perquè a més d'instal·lació nova sempre hi ha manteniments, hi ha reparacions, i a més tenint la vertent que n'hi ha molts àmbits, electricitat, fontaneria, clima, etc., penso que té sortida. A més al mercat laboral estem tots amb les mans obertes per rebre operaris sempre, no? El horario, la verdad, que va a estar bastante bien. Es de lunes a viernes, de 7:30 a 3:30, lo cual nos queda la tarde libre y se hace ameno, porque no paras. Y además está bien pagado, o sea que todo bien. Al fin y al cabo siempre hace falta un electricista o un tanero, siempre va a hacer falta algo de eso. En el oficio llevaré unos 19 años. Cara al cliente sí que es verdad que está valorado el buen instalador, ¿vale? Y el que es
y el que es resolutivo. Con el paso de los años, cuando han entrado ya las energías renovables, pues nos hemos tenido que adaptar tanto en la fotovoltaica como en la solar, como en la aerotermia. En todo esto, pues al principio íbamos un poco perdidos, pero bueno, a base de ir estudiando, ir tocando ese tipo de energía, pues poco a poco se va evolucionando y se está llegando al nivel al que estamos. Yo desde pequeño, a mí siempre me gustaba trabajar con las manos, la gente que le guste o porque tiene que ganarse la vida de alguna forma, si se ven o si tienen la capacidad, porque no todo el mundo tiene la capacidad para poder ir haciendo un tipo de instalaciones, pues si le gusta, oye, sí. Y de hecho yo tengo un sobrino que está estudiando carrera y me dice, tío, méteme. En aquests perfils més tècnics ho ha corroborat també un informe que acaba de publicar la Generalitat després de fer una àmplia enquesta sobre quins professionals necessitarà Catalunya en els propers anys i quins sectors tenen excedent. I també s'especula que la ràpida evolució de la societat generarà demanda de professions o especialitats que a dia d'avui no existeixen. En què treballaran els nens i nenes que avui són a escola? Quin és l'itinerari educatiu recomanable o òptim per garantir-se una feina? I la universitat ha de ser sempre el punt i final d'aquest itinerari? Doncs ben parlem amb Joan Miquel Verg, que és sociòleg i director del Centre d'Estudis Sociològics sobre la vida quotidiana i el treball de la Universitat Autònoma de Barcelona. Joan Miquel, molt bona tarda. Bona tarda. Hi ha aquest desequilibri entre professions i què ha fallat perquè això estigui passant a dia d'avui? En realitat, fallar no falla res. Diríem que el que està passant és una evolució del mercat de treball. Ja des dels anys 90, en realitat, hi ha hagut aquest debat sobre si les noves tecnologies han canviat el mercat laboral. Llavors també hi ha hagut aquesta discussió o aquest discurs que diu que cal formar més en noves tecnologies i això segueix passant. No hi ha un motiu, és l'evolució del mercat i no hi ha un motiu concret que diguem que ha provocat això i que sigui tan recent. És veritat que recentment hi ha hagut més aquesta novetat de gent que fins i tot ha abandonat la feina i potser és aquesta la novetat, no? Però el desequilibri sempre ha existit i poc a poc la formació s'ajusta a aquests desequilibris, però a vegades que surten nous desequilibris, per tant és molt difícil arribar a aquest encaix complet, no? A vegades els economistes en anglès en diuen el matching entre oferta i demanda. Falten, segons l'informe de la Generalitat, falten electricistes, planxistes, soldadors, experts en comunicació, personal sanitari, també. Això no es podia haver previst anys enrere, quan la formació professional estava denostada i tenia molt mala fama? Es va preveure, i de fet jo crec que hi ha cada vegada més oferta de formació professional, però és cert que no ha estat suficient. Els darrers anys hi havia molta gent que s'apuntava a la formació professional i que no trobava plaça, no? I això també ha provocat aquest desequilibri. Segurament, i això s'hauria de veure a nivell polític, muntar una bona formació professional tampoc és tan fàcil, tampoc és tan immediat, no? Llavors s'haurien possiblement d'haver actuat més ràpid. Crec que a poc s'està actuant. Aquest any ja no hi ha hagut els problemes que va haver, no sé si va ser el curs passat o fa dos cursos, d'accés a la formació professional. És cert que segueix havent desequilibri, sobretot en aquestes formacions mitjanes. Jo crec que aquí un element que s'ha d'afegir és que seguim tenint a Catalunya i a tot l'estat espanyol molt abandonament en formació bàsica. Això fa que aquestes persones que podrien anar a una formació professional no hi van, simplement van directament al mercat laboral. I aquí potser el que s'ha de fer és reconduir aquestes persones que abandonen cap a una formació professional de caràcter mitjà que els situï millor en el mercat laboral. En certa manera, el que ja va passar a la primera dècada d'aquest segle, molts joves que ho deixaven doncs, perquè hi havia la bombolla immobiliària i, òbviament, trobava molt més atractiu anar a guanyar diners al sector de la construcció, per exemple, que no continuar estudiant. Una mica podien fer cert paral·lelisme. Sí, però jo crec que aquests joves que abandonen, en realitat, molts van directament a l'atur. En realitat, no és que trobin una feina millor. Ja, també discuten els que abandonen perquè troben feines immediates que poden cobrar, que és veritat que hi ha aquest fenomen, i quan miren les estadístiques, les comunitats autònomes amb més presència del turisme són les que tenen més gent que abandona només a la formació bàsica, però també hi ha una expulsió d'estudiants precisament perquè encara seguim tenint unes formacions de caràcter molt teòric, molt acadèmic,
que no preparen o que no ajuden aquestes persones que es quedin en aquesta formació mitjana que podríem fer. Llavors, aquí hi ha el doble fenomen, no? Hi ha gent que va a la feina perquè amb 16 anys pot treballar, però hi ha gent que abandona els estudis i va a l'atur. I les estadístiques mostren que les persones aturades o les persones que tenen més atur són les persones sense formació joves, entre 16 i 20 anys. Són els mal anomenats, si em permetràs, ninis, que es deien en el seu moment, ni estudien ni treballen, vull dir, no fan res, per tant, baixa qualificació, dificultat per trobar una bona feina, evidentment. És aquest col·lectiu el que ens estem referint? És aquest col·lectiu. A vegades el nini s'estigmatitza justament perquè la idea és que no fan res per buscar feina. Jo crec que el que hem de fer les autoritats públiques o les polítiques públiques és intentar recuperar-los, ja els hi quedaria treballar. O sigui, no és que estiguin a casa perquè volen, perquè segurament molts d'ells el problema que tenen és que no saben on buscar la feina, no saben on trobar-la i els hi manca aquesta orientació, justament. I aquí sí que hi ha un problema de captació, d'arribar a aquestes persones, reorientar-les, reformar-les, reformar el sentit de donar-los formació nova, abans es parlava del reskilling, i on aquestes persones que tenen una formació bàsica, formar-les directament, perquè no és ni tan sols tornar a formar, és donar-los una formació que els permeti anar al mercat laboral, i a partir d'aquí, doncs, trobar el seu forat en aquest mercat. O sigui, no es tracta de dir, no, és que jo no estudio, no busco res, i em quedo a casa sense fer res. A vegades hi ha aquesta desmotivació, aquesta estigmatització, i això està molt vinculat també últimament a factors de gènere, factors d'origen ètnic, per tant tampoc és generalitzable. Caldria estudiar una mica més en detall qui són els perfils, que ja ho sabem, són aquestes persones baixa formació, origen ètnic, doncs això, amb una certa etnització, racialització, i també dones que no troben aquest forat al mercat laboral. Hem comentat que la formació professional durant molts anys ha estat estigmatitzada. Això està canviant. S'estan fent molts canvis i molt importants a la FP. I, per contra, la universitat semblava que havia de ser el final definitiu de la formació acadèmica, de la formació de qualsevol persona per tenir èxit després al mercat laboral. Això també està canviant? Està canviant en el sentit que els plans d'estudis, jo mateix soc professor a la universitat, estan cada vegada més intentant oferir pràctiques, oferir aquesta connexió amb les professions que aquelles titulacions podrien formar. És cert, i això també ho diuen els informes, que segurament hi ha un cert desequilibri. Hi ha carreres amb moltes demandes, carreres amb més demandes. Per tant, aquí es podria fer aquesta reorientació. També penso que té a veure amb una bona orientació cap als estudis, jo crec que també aquí s'ha de jugar entre què li agrada fer a una persona i quina bona inserció pot tenir aquella formació. Si pensem només a la universitat com una fàbrica de treballadors, ens estem equivocant. La universitat també té aquests elements de formació de la persona, per tant, hem de tenir en compte aquests dos elements. Hi ha professions que potser no tenen tanta interacció, però a la persona aquella li agradaria, aquella jove li agradaria formar-se amb allò, i segurament si és una bona o una bona professional en aquell aspecte, acabarà trobant feina. Per tant, tampoc no... Fa molts anys, no? Allò que la universitat era una fàbrica d'aturats, això no és cert. En part també, per un altre fenomen que es dona molt a l'estat espanyol, que és el de la sobrequalificació. És a dir, en realitat els universitaris són els que millor s'inserten, però no sempre amb la titulació, amb el nivell de qualificació que tenen. Però comparat amb una persona amb estudis primaris o secundaris, n'hi ha prou a mirar les estadístiques, són els que millor inserció tenen i són els que tenen menys atur. Per tant, la inserció és bona, però a vegades sí que és veritat que tampoc no necessàriament en el sector que has estudiat. I persones, segons si els preguntéssim, dirien que ja estan contents en treballar amb aquest, tenir aquella formació. Dependrà una mica també de què hagin estudiat. Per tant, un sector educatiu que forma aquests futurs professionals, i jo feia la pregunta al principi, i de què treballaran els nens que estan ara a l'escola, per exemple, o els joves, els adolescents, que estan a l'institut, se sent molt a dir de que els estem formant per professions, perquè el món canvia molt ràpid, que possiblement no existeixen encara i que es crearan d'aquí 10, 15, 20 anys. És així? Segur que és així. Per on els hem d'anar encaminant, aquests joves? El que és segur és que no podem formar en professions o en coneixement que no existeix. El que sí que tenim són les tendències. És veritat que les tendències de noves tecnologies seguim pujant, tot el que és aspectes mediambientals, de sostenibilitat, això segur que segueix creixent perquè les polítiques van per aquest camí. No podem endevinar què passarà d'aquí 10 anys,
podem veure les tendències, i les tendències són aquestes. Però també, quan un mira les estadístiques sobre quines són les ocupacions que necessiten treballadors i treballadores, veiem que també hi ha professions molt clàssiques. Abans també es deia tota la logística, el transport, i coses tan clàssiques com les enginyeries o la gestió. Segueixen havent demandes i els estudis mostren que encara falten persones en aquests sectors, en aquestes professions. I també un nivell mitjà de qualificació, un bon nivell de formació professional, també està molt demanat. També ha sortit fa un moment. Jo crec que el problema és aquest, és adaptar-se a l'evolució, però donar resposta a les demandes actuals, que ja sabem quines són. I flexibilitat, per dir-ho així. Sí, i està, sí, maleable, està disposat plegat a aprendre tota la vida i a canviar de sector si cal. A reinventar-se, i aquí també a les polítiques. No hem de posar la responsabilitat només a les persones, pot ser va escollir malament o pot ser no va triar bé en aquell moment, però també s'ha de donar l'oportunitat que aquella persona es formi o reformi de cara a un sector que tingui més inserció. Jo, Miquel Albert, moltíssimes gràcies per haver vingut al Via 15. Fins la propera. Un plaer, moltes gràcies. Que vagi molt bé. I, de fet, tanquem la via a Badalona, on trobem Mansol Projectes, un centre especial de treball que dona feina a persones en situació d'exclusió social. Durant l'estada dels usuaris, des del centre se'ls fa un acompanyament amb psicòlegs i educadors socials amb la voluntat de facilitar-los aquesta reinserció laboral. Anem fins a Badalona. Àngel Hernández, què tal? Molt bona tarda. Quin perfil de persones atenen? Molt bona tarda, Vanessa. Doncs Mansol Projecte atén a persones amb de diversitat funcional, tant física com psíquica, a més de persones que estan en un risc d'exclusió social, com poden ser drogodependents. Aquest projecte té un doble vessant. Per un costat, acompanyament terapèutic perquè puguin superar els seus problemes, i també els ofereix un lloc de treball aquí per potenciar la seva autonomia i també diversificar les competències, ja que aquí se'ls ensenya, doncs, a aprendre una mica de tot el procés de creació. Aquest centre especial de treball els ofereix principalment tres ocupacions. La primera són tasques manufactureres, com poden ser l'elaboració d'alarmes antiincendis i també, doncs, la decoració de carrosseries de motos. Després també una segona, que és la reparació d'immobles, i una tercera, que és la destrucció de documents confidencials. Tot i que des del centre sempre s'intenta que les persones donin el salt a una empresa ordinària, aquest procés és difícil i no sempre s'aconsegueix la reinserció laboral, ja que hi ha hagut ocasions de persones que s'han acabat jubilant aquí. Per cert, una xifra. L'any passat, de 25 persones, només dues van aconseguir ser contractades en una empresa ordinària. Aquí també intentem, doncs, promocionar-los, que treballin en diferents, diversificar les feines, que no només es centrin en una tasca o en un producte, sinó que ells també es vagin motivant. Persones que estaven treballant de POs industrials, després han sigut transportistes. Intentem també que ells vagin enriquint-se aquí a Mansol, si no salten a empresa ordinària. Un d'aquests usuaris és el Francisco Javier Pérez, una persona que va estar en consum i que va viure durant 8 mesos al carrer, fins que va conèixer, doncs, Mansol Projectes, i ara ja fa 2 anys que està aquí treballant. En un momento que me encontraba en la calle, un periodo de unos 8 meses, me estuve moviendo y encontré la Fundación La Caixa, y después, ya viendo con mi empeño en querer salir de la calle, pues al final acabé aquí. Me encontraron en este sitio. Ahora mismo soy conductor y me dedico al tema de destrucción de documentación. Des del centre també es potencien les competències transversals, com poden ser el treball en equip o la superació de les pors i la inseguretat, sempre amb la finalitat d'agilitzar la seva reinserció laboral en el mercat ordinari. A partir d'ara us explicarem que 7 de cada 10 dones tenen por de patir una agressió sexual quan van caminant soles pel carrer de nit. És una de les conclusions del darrer informe Òmnibus que ha publicat avui la Generalitat. L'estudi també reflecteix que un de cada 5 catalans ha estat víctima de frau amb les seves compres per internet en el darrer any. De seguida ens ho mirem tot plegat amb detall. I la Marató de Donants de Sang de Catalunya, que s'ha celebrat aquest mes de gener, ha rebut més de 9.500 donacions de sang o de plasma. Per tant, està a prop de les 10.000 que s'havia proposat com a objectiu. La marató es dona per acabada, però les donacions de sang són necessàries encara cada dia.
I tot seguit ens aturem a Montcada i Reixac, al Vallès Occidental, on des de fa anys reclamen el soterrament de les vies del tren, un projecte que sembla que cada vegada està més a prop. Judit Pontón, què tal? Molt bona tarda. Què en sabem d'aquest projecte? Bona tarda. Doncs, com deies, després de 40 anys de demandes, les obres de soterrament de les vies de la línia R2 de Montcada i Reixac, les que tenim aquí al darrere, per fi serà una realitat. L'Ajuntament ho ha anunciat aquest matí de manera oficial en un acte obert a tota la ciutadania. Els treballs començaran el proper dilluns, dia 29 de gener, al barri de la Ribera, on es faran les primeres cates. En l'acte d'aquest matí també s'ha volgut tenir un record, moment de recordar a les més de 180 víctimes, persones que han mort en els passos de nivell a mig de les vies. El próximo lunes tendremos las primeras afectaciones debido a la realización de las catas. Esta es la primera fase de unas obras difíciles, largas y costosas, pero que al final se habrá conseguido con el objetivo de la cohesión social y territorial de Montcada y Reixac. Por ello pido comprensión, paciencia y más que nunca pido a los vecinos y vecinas precaución, ya que el tráfico de trenes y los pasos a nivel seguirán en funcionamiento. D'altra banda, l'Ajuntament crearà l'Oficina Municipal del Soterrament per fer el seguiment d'aquestes obres amb la participació tant dels grups polítics amb representació al ple com també d'associacions, empreses i entitats de la ciutat. Aquest és l'objectiu de donar resposta a les preocupacions dels veïns i veïnes de la ciutat i és una manera de que també serveixi de canal de comunicació directa per totes les problemàtiques que puguin sorgir durant aquest període. Un període del soterrament que es preveu que s'allargui fins a 7 anys. Des del consistori, com sentíem, entenen les molèsties que això pot ocasionar pel tema de les obres, el soroll, el trànsit i la brutícia. I per això demanen paciència i comprensió. En total s'invertiran 540 milions d'euros en totes aquestes obres i també s'hi han d'afegir 30 més pel que fa a tot el tema d'adequació de l'estació de Montcada Bifurcació. Unes obres que poden ser molestes, però que són necessàries. Gràcies, Judit, des de Montcada, que vagi bé. I bona tarda. I més coses, 7 de cada 10 dones tenen por de patir una agressió sexual quan van caminant soles pel carrer de nit. És una de les conclusions del darrer informe Òmnibus que ha publicat avui el govern català, un temor especialment viu entre les dones més joves, les de menys de 25 anys. Anem a buscar els detalls de tot plegat amb l'Aina García. Aina, què tal? Molt bona tarda, explica'ns. Bona tarda, Vanessa. Doncs el 40% dels catalans té por caminar sol per la nit. Però aquesta percepció d'inseguretat està més marcada en les dones que en els homes. Les dones tenen més por de ser víctimes d'un robatori, una agressió o una agressió sexual que els homes. La diferència és especialment notòria en quant a delictes sexuals. En el cas de les dones, el 71% afirmen tenir por a patir una agressió sexual, una dada que sobretot està marcada en les dones entre 18 i 25 anys. En el cas dels homes, la por a patir una agressió sexual, el percentatge disminueix fins al 19%. I el 62% dels homes afirma no tenir cap mena de por a patir una agressió sexual. Hem preguntat al carrer sobre aquesta inseguretat de caminar sol. I sí que a vegades penso, quan sigui una miqueta més gran i començo a sortir per les nits i tal, no sé, què li podria passar, perquè s'escolten moltes coses per la tele. Bueno, hi ha cops que sí, perquè, clar, quan et veus sola i, no sé, per exemple, sortint de festa, amb segons que vestits o tal, que se't queden mirant potser una miqueta més, et sents desprotegida i, bueno, sí, de vegades sí. Jo antes, cuando empecé a salir, no era normal que t'acompanyessin a casa i ara creo que mis amigos son los primeros que te dicen no, en plan, t'acompanyo, o incluso el taxi creo que es mucho más amable que antes. Pel que fa al risc de ser víctima de robatori, ho temen el 62% dels catalans. En el cas dels homes, només el 47% tenen aquesta por, mentre que en el cas de les dones, la xifra torna a pujar i puja fins al 77%. Les dones majors de 64 anys són les més preocupades per ser víctimes d'un robatori. Recordem que en cas de trobar-te en situació de perill, es pot trucar al 112 o utilitzar l'aplicació My112, ja disponible als telèfons mòbils.
Avui es compleixen 85 anys del bombardeig per part de l'aviació feixista del municipi de les Franqueses del Vallès. Aquell dia, tres persones van morir a causa de les bombes, que també van caure posteriorment a Granollers i a la Garriga. Anem fins a les Franqueses i tenim el Pere Puig. Pere, què tal? Molt bona tarda. De fet, en aquests moments s'està duent a terme un dels actes de commemoració. Feliz Izquierdo García. Bona tarda. De fet, aquest acte acaba de començar fa tot just un minut. És la projecció del documental Carretera a Gusen, un documental en què un veí de Terrassa va fer la distància de 2.000 quilòmetres des de la seva ciutat fins a Mauthausen, on va morir el seu avi. És un dels actes, com dèiem, d'aquesta commemoració dels 85 anys del bombardeig de les Franqueses del Vallès per part de l'aviació feixista italiana. Hi ha hagut moltíssims actes al llarg de tota la jornada. Han començat molt d'hora, a les 9 del matí, amb una ofrena a l'estació de tren en el punt exacte on va caure una d'aquestes bombes que va matar fins a tres veïns d'aquí del municipi. L'acte institucional ha tingut lloc al migdia amb l'ofrena floral de totes les institucions. Han vingut també representants dels municipis veïns que en els dies posteriors també van patir l'atac d'aquestes bombes i en general ha estat una jornada de memòria històrica. De fet, les Franqueses del Vallès fa anys que aposta per commemorar, per recordar aquesta trista efemèride i des del nou mandat s'ha apostat encara més amb la creació d'una nova regidoria de memòria històrica i patrimoni, una regidoria des de la qual ens recorden que aquest tipus d'homenatges, com el que ara mateix hi ha en marxa en aquest centre cultural de Corró de Vall, poble de les Franqueses del Vallès, hi ha en marxa perquè fets com els d'aquell 24 de gener de 1939 no tornin a passar mai més. Recordar què va passar, recordar per què va passar i recordar que són fets que es poden estar passant a tot allò d'altres llocs del planeta i que podrien passar-nos a nosaltres. Si no aprenem del passat, si no fem una reflexió, si no pensem per què va passar i com vam arribar a aquella situació. I per tant, el que volem fer és anar més enllà de quedar un dia en una plaça i fer una ofrena floral, sinó treballar a llarg termini amb les escoles, amb la ciutadania, amb les entitats i fer difusió, fer formació. En aquest sentit, des de l'Ajuntament hi ha un treball d'investigació en marxa per recuperar la memòria històrica més enllà de les persones que van patir aquell dia del bombardeig, sinó també les conseqüències d'aquella guerra civil, per exemple, en forma d'aquelles persones que van acabar malauradament en camps de concentració, com és el cas de l'avi del protagonista d'aquest documental que s'està projectant ara mateix. Aquest treball d'investigació està liderat per l'historiador Joan Garriga, juntament amb arxivers d'aquí, de les Franqueses del Vallès. Porta per títol Acòstuma de la guerra 1936-1939 i un dels objectius molt importants és que no només es centra en les tres persones veïnes de les Franqueses que van acabar en aquests camps de concentració, de les quals només van sobreviure dues, sinó també en tot el context familiar, social i tot el que va comportar per la societat en general aquells temps tan foscos. No només fer un balanç individual, sinó avançar en l'aspecte que fa referència al tema sociològic, és a dir, a part d'ells, o el de les famílies, o el de la societat franquesina de l'època, el tema que això pot representar junt amb altres persones que van patir de la repressió, sigui per la presó o sigui per la mort, amb una i altra banda, del que afecta doncs, a les Franqueses dels primers anys de la dictadura franquista. A banda de les Franqueses, Granollers també va patir bombes el 24, 25 i 26 i la Garriga el dia 29, dates que aquí queden gravades en la nostra memòria. I no és per menys. Gràcies. Gràcies, Pere, que vagi bé i bona tarda. I més qüestions. El dia 15, l'ocupació hotelera segueix millorant a diferents zones de la regió metropolitana i en algun lloc s'han superat per primera vegada les xifres que hi havia abans de la pandèmia. És el cas del Baix Llobregat, on el darrer trimestre del 2023 va ser millor que l'any 2019, arribant fins a un 60% de mitjana en l'ocupació i amb gairebé 300.000 turistes. A veure, Josep Cullell, què tal? Molt bona tarda. Com es valoren aquestes xifres aquí a la comarca?
Bona tarda, Vanessa. Doncs, com no podria ser d'una altra manera, es valoren amb una grandíssima alegria, ja que des del gremi es creu que, si bé és cert que ja hi va haver xifres molt bones a l'estiu del 2023 o a inicis d'aquest any, aquesta serà l'empenta definitiva, ja que és la primera vegada que superaven les xifres que hi havia hagut abans de que arribés la Covid-19. Si mirem una mica el perfil del turista, veiem que segueix predominant el turista espanyol, tot i que hi ha hagut una bona crescuda del turista estranger, i que segueix també sent el principal perfil el turista de negoci. Però una notícia important és que des del gremi ens han comentat que el turista que ve simplement per oci cada vegada està més en alça, cosa que ells evidentment consideren una grandíssima notícia. Els hem preguntat també si, a banda d'estar contents per aquesta temporada, pensen ja en la temporada d'estiu, que finalment és quan l'hostaleria passa una mica, diguéssim, la revista. I ens han comentat que aquesta notícia d'haver superat les dades que hi havia el 2019 els fa estar tan contents que el que volen és disfrutar el moment i no pensar en una, per ells, encara llunyana, temporada d'estiu. El que passarà demà no ho sabem. El que sí que està clar, que el que s'ha ensenyat a la restauració i a tothom, és el viure el dia a dia. El gaudir el moment, el gaudir en una taula, el gaudir una ampolla de vi i un bon menjar i una bona companyia. Llavors, això de la pandèmia és el que ens ha ensenyat, gaudir dia a dia. El que vindrà demà no ho sabem. I esperem que no sigui cap pandèmia ni cap història d'aquestes, que ja tenim suficients. I volem gaudir de l'estiu, que aquest estiu promet molt, que a les terrasses dones una volta por ahí i les terrasses estan plenes, els restaurants estan plens. De fet, si ho mirem una mica per zona, segueixen la zona delta de la comarca la que té més ocupació, arribant fins al 62%, mentre que l'any 2019 va tenir un 56%. Una última dada que també des del gremi ens han volgut destacar, i és que cada vegada hi ha més gent que s'adona que el Baix Llobregat Nord també té coses interessants, i és que ha pujat fins a 5 punts per sobre de les dades que hi havia l'any 2019. Ens queda clar aquest apunt també. Gràcies, Josep, que vagi bé i bona tarda. I d'èxit també podem parlar, si ens referim a la marató de donació de sang que s'ha fet a Catalunya aquest mes de gener i que ha assolit gairebé l'objectiu de les 10.000 donacions, però la crida a apuntar-se a donar sang continua sent necessària. Per això avui a Sant Cugat hi ha una nova jornada de donació. Anem fins allà, que hi tenim el Pau Vázquez. Què tal, Pau? Bona tarda. Explica'ns quin és l'ambient. Sí, bona tarda, companys. Ens trobem aquí a la Casa de Cultura de Sant Cugat del Vallès, on, com podeu veure, s'està duent a terme una nova jornada de donació de sang. Com dèieu, la Marató de Sang a Catalunya s'ha dut a terme durant aquest mes de gener i quasi assoleix l'objectiu de les 10.000 donacions. Tot i això, recorden des del Banc de Sang i Teixits la importància de continuar donant sang. Per això avui parlem amb l'administrativa del Banc de Sang i Teixits, la Emma Roures. Emma, què important és donar sang, sobretot ara, després de la campanya de Nadal, no? Sí, sempre passa que a les èpoques de festivitats sempre baixen les donacions, la gent doncs viatja més, potser té altres qüestions, i baixen molt les donacions. Per això sempre proposem la marató a fer-la al gener, per aviam si així remuntem una mica amb el que és les donacions. La veritat és que aquest any ha anat molt, molt bé, estem molt contents, és un balanç que fem superpositiu. La majoria de vegades no havíem arribat a fer tantes donacions, quasi arribem, que això és una cosa molt sorprenent, i està, la veritat, que estem molt, molt contents, però el que també demanem és que això no és una cosa que hagi de baixar. O sigui, sí que és veritat que hem pujat molt, però ara seria l'objectiu, que és anar mantenint, anar seguint donant sang i, sobretot, fidelitzar els donants que venen, que no vinguin només en aquesta ocasió, sinó que vagin venint més vegades. Emma, en quina xifra ens estaríem movent per tenir unes reserves òptimes i quina xifra es requereix cada dia a Catalunya per donar sang? Nosaltres posem més o menys una mitjana, són de 1.000 donacions al dia, per tenir una reserva de 8 dies de... als hospitals. Llavors, més o menys mantenir-nos en aquesta zona és el que seria l'òptim. Normalment fem sempre això, unes 800 al dia, llavors aquestes 200 que falten és el que ens aniria bé per estar en un moment òptim. Doncs ja vau escoltar la importància de donar sang. Recordem que aquell que vulgui donar sang sempre es pot dirigir a la web del Banc de Sang i Teixits, buscar la seva població, i allà veurà les següents jornades on podrà donar sang. I ja ens podem anar traient jerseis gruixuts i jaquetes, que tenim per davant un petit estiuet. Que ens ho expliqui el Luismi Pérez. Quin dia 24 de gener que hem tingut. Podria haver passat perfectament per un 24 d'abril. Un ambient molt suau.
Hola, què tal? De fet, aquesta suavitat a destemps completament i en proporció més evident a les comarques de muntanya que no pas a les planes o al costat del mar, ha de continuar també una colla de dies, un anticicló molt tossut, molt potent, que el que ens farà també és que no plogui a casa nostra. Mireu, per exemple, una mostra de la precipitació de la pluja que s'espera en vista les properes 10 jornades. Aquest mapa, aquesta previsió, és del model americà, que es diu GFS, i ens dona l'acumulació total de pluja de cares als propers 10 dies. I mireu, aquí està la península Ibèrica i es pot veure perfectament que tot el que és terra, per tant, inclosa la banda de Catalunya i tota la costa mediterrània, no espera aquest model que tingui pluja els propers 10 dies, acumulacions de 0 litres per metre quadrat. Per tant, una situació molt preocupant i les úniques taques blaves, que són on poden caure algunes pluges febles, estan justament sobre el mar, per exemple, tot això que veieu a la Mediterrània, que bàsicament el que és el reflexe de la humitat i de les boires que s'hi aniran formant. De fet, aquesta nit ja anirem tenint algunes boires que s'aniran passejant especialment sobre el mar, però alguna tocarà la costa daurada, bàsicament, a partir del Baix Llobregat cap al sud, molt a tocar del mar. En canvi, una altra vegada, boires extenses, denses, fredes i molt humides a les comarques de la terra ferma. Totes les comarques del sud de Lleida encara tindran aquesta nit i demà al matí molta boira, ja diem més freda, i en canvi, doncs, temperatures que començaran a ser ja molt suaus arran de mar, però amb aquesta humitat elevada. Demà a la tarda, temperatura que pujarà fins i tot una mica més que la d'avui. Estarem parlant de valors que, per exemple, a Girona capital arribaran als 23 graus, una temperatura doncs, que en el cas de Barcelona es quedaran als 20 graus, Tarragona 18, valors també de gairebé 20 graus a Ripoll, per tant, temperatura ben elevada a les valls del Pirineu, i de núvols en quedaran pocs, només aquestes boires que continuaran doncs, una mica enganxades a la costa, especialment la costa sud, i també la boira que no s'acabarà de desfer una mica aixecada, si de cas, a les comarques doncs, aquí de la terra ferma. I el cap de setmana, o el divendres i el dissabte, res no varia. Per tant, aquestes boires denses a les comarques de Lleida, sobretot al Pla, alguna boirina tocada al mar i la temperatura desbocada per les dates. Que vagi molt bé. I avui surt a la venda 3 enigmes per a l'organització en la darrera novel·la d'Eduardo Mendoza. L'escriptor torna al gènere negre amb l'humor absurd que el caracteritza per construir una farsa protagonitzada per un grup d'agents secrets que es mouen per la Barcelona actual. Eduardo Mendoza havia decidit no tornar a fer una novel·la, però una vegada fet l'anunci, ha confessat, es va adonar que no sabia què fer i es va posar a escriure. D'aquí sorgeix 3 enigmes per a l'organització. Mirant la realitat actual amb una lent d'humor, però a la vegada sense cap intenció crítica més enllà de la que sorgeix de la simple observació, els agents d'una organització governamental oblidada per la burocràcia es mouen per la Barcelona de la primavera del 2022 amb la intenció de resoldre 3 misteris. Això a la vegada que compagina la feina amb les seves vides personals, tot plegat inspirant-se en l'actual gènere negre. Una cosa que me molesta d'estes sèries i d'estes novel·les és que se tomen en serio lo que están diciendo, cuando es evidente que son una tontería para entretener. Y yo pensé, voy a hacer esta misma tontería, pero sin disimular, que se vea que es una burrada. Una novel·la que Eduardo Mendoza confessa que ha escrit alliberat pel pensament que ja està mig retirat, quelcom que li ha permès fugir de la correcció política. I avui acabem amb la música de la cantant Muixca, una de les germanes Farelo, ha tret nou disc que es diu Sexy Sensible i amb ella tanquem el programa. Que vagi bé, fins demà. Si te vas, luego te...